Desde IDEMTV hemos entrevistado al líder histórico del movimiento LGTB en Cataluña, Armand de Fluvià. Genealogista y heraldista de profesión, ha dedicado una parte importante de su vida a la reivindicación de los derechos del colectivo LGTB. En 1970, bajo el franquismo, fundó el Movimiento Español de Liberación Homosexual, MEL, y fue fundador y primer secretario general del Front d'Alliberament Gai de Cataluña en 1975 y presidente del Institut Lambda en 1976. En 2000 recibió la Cruz de Sant Jordi y en 2008 la Medalla de Honor de Barcelona. En la actualidad es presidente honorífico del Casal Lambda. En primer lugar, sería preguntarte cómo y cuándo va a nacer el moviment gay y lesbia a Cataluña. Gay, ¿eh? Vale. Yo estoy venido amb això porque tothom diu gay y es gay. Y además, ya que la Real Academia de la Lengua ha aprovat la paraula, perdona, en castellà, gay, G-A-Y, y pronunciat gay, pues... gai, i en català és GA i llatina, per tant, res de gais, anglicismes, res. Com va néixer el moviment? Va néixer l'any 70. Va néixer l'any 70 quan es va presentar a les Corts franquistes un avantprojecte de llei de reforma de la Ley de Vagos y Maleantes. I era una llei que es deia de rehabilitacions de peligrositat i rehabilitació social, en la qual incluïa tota una sèrie de conductes que sense ser delictives, però l'Estat considerava que podien ser propenses a cometre delictes, no? I aleshores ens hi van cloure. El que la va fer el projecte, l'avantprojecte, era un jutge català, Antoni Sabater Tomàs, que tenia una obsessió amb els gais, amb els drogadictes, aquest tipus de persones, no? I aleshores l'avantprojecte deia que tots els homosexuals, pel simple fet de ser-ho, eren un perill per la societat. I aleshores és quan, amb el Francesc Francino, que ja és mort, vam dir, això no pot ser, hem de fer alguna cosa, i el primer que vam fer, com que jo sabia ja, perquè estava subscrit a la revista Arquèria Francesa, el que havia passat l'any anterior a Nova York, amb el ressorgiment de la revolució dels gais i lesbianes, doncs vam dir, aquí hem de fer també alguna cosa. I ho vam iniciar aleshores, va ser allà. I vam escriure a tots els capellans, a tots els bisbes que eren procuradores en cortes, perquè en aquella època els bisbes estaven ficats a la política, el nacional catolicismo, doncs els vam escriure una carta sense signar, perquè teníem clar, estàvem amb molta por, doncs, i clar, no sabem l'efecte que va fer, dient-los que això era una barbaritat, que no podia ser, etc. No? Però després, amb l'ajuda d'Arcadí de París, van enviar a tots els procuradores en cortes uns fullets sobre homosexualitat i llei i justícia, etc. I va tenir un efecte perquè va ser el que ens va envalentonar, perquè del debat que hi va haver-hi a les Corts franquistes va sortir que en comptes de, pel simple fet de ser homosexuals i ara amb un perill per la societat, era aquells que cometin actes d'homosexualitat. Per tant, si la policia, la Guàrdia Civil, la veïna del costat t'enxampava amb la teva parella o el que sigui, per un acte només no eres un perill per la societat, però per dos sí. I aleshores, quan ja s'havien creat un tribunal especial de perillositat social, amb uns jutges especials i amb uns llocs concrets, que eren a Huelva i a Badajoz, on rehabilitaven socialment els homosexuals. Rehabilitar vol dir que els convertien en heterosexuals, comprens? I com ho feien, això? Doncs ho feien mitjançant pràctiques amb capellans, converses amb psiquiatres i psicòlegs allà, que et feien proves i coses així, però principalment el mateix que passava en els camps de concentrament nazis, que a l'entrada hi havia un gran cartell que deia Arbeit macht frei, el treball us fa lliures, doncs també ens convertíem en heterosexuals treballant. I què feien? Doncs sogues per la marina de guerra, parquets del terra i pilotes de futbol. I clar,
els que estaven allà els interessava sortir quan abans millor i aleshores intentaven convèncer els psiquiatres i els capellans i el que sigui que ells ja estaven sants i que ja els agradaven les dones i que tal. I aleshores tot depenia del jutge, perquè allà hi havien d'estar d'un a sis anys. Si el jutge decidia que aquest ja s'havia rehabilitat, pues el deixava anar, però venia la segona mesura de seguretat, que era estar desterrat de la província on ell vivia. Per tant, el lloc on tenia la família, les amistats, on podia trobar més facilitat de treball o el que sigui, doncs el posaven en un lloc que no coneixia ningú i el que feia pues, aquest noi, per guanyar-se la vida, pues, posar-lo més en mans de delicte, no? I, en fi, unes bajanades i unes barbaritats, que sembla mentida, i que haguessin pogut això, sortir de la gent. I en aquest context, com s'organitzava un grup, com es va dir el primer grup, com s'organitzava un grup per lluitar dels gais? Sí, aleshores... I quin suport teniu a nivell internacional, si teniu algun suport? No podíem tenir, era totalment clandestí. Amb un nom fals vam comprar una multicopista de segona mà en un lloc que era de segona mà. Aleshores, la vam portar a casa meva, a la carbonera del soterrani, la vam netejar, i allà la multicopista. I vam començar a editar un fanzine, doncs, que es deia Agois, i que el fèiem a la fàbrica del seu pare, Rubí, perquè tenia una màquina d'escriure antiga amb un carret bastant gros, perquè la policia també no ho pogués identificar, ni la multicopista ni la màquina d'escriure. Sempre recordaré que em tremolaven les cames i les mans el primer moment que jo vaig les primeres voltes de manivela del primer número de la revista, i li vaig dir, pensa ara, Francesc, que a partir d'ara ja som delinqüents. I per tant, doncs, bueno, vam organitzar uns grups, van funcionar uns 5 o 6 grups d'unes 10 persones, que jo considero uns herois perquè es van voler, doncs, malgrat que preníem moltes mesures de seguretat, perquè ens reuníem una vegada a la setmana a diferents cases, cada grup tenia la seva casa, i entrant i sortint d'un en un perquè el sereno o el vigilant no pogués xivar-se a la policia. I, bueno, i això va durar més o menys pues, fins a la mort de Franco. Teníeu contactes amb això, m'havies comentat, amb algun grup internacional? Sí, teníem contacte amb Arcadí de París i teníem contacte, que jo vaig anar a Nova York, amb la Gay Activist Alliance, que les persones que volien connectar amb nosaltres havien d'escriure l'adreça del National Gay Task Force de Nova York, i aleshores allà ens enviaven a nosaltres que volien pues, enterar-se de coses d'aquestes així. Era l'única relació que teníem. I en algun moment... Vam anar l'any 74 a Edimburg, al primer congrés pels drets dels homosexuals a la Universitat d'Edimburg, i vam participar. Jo vaig fer un speech parlant de la situació política i legal dels gais a l'estat espanyol. La vaig llegir allà, en anglès, i ens vam felicitar, unes grans abraçades i tot això, perquè ens consideraven com uns héroes que estàvem a la dictadura franquista. I tot això ho explico en el meu llibre, El moviment gai a la clandestinitat del franquisme, 1970-75, allà s'explica tot l'origen del moviment i l'anterior, el tractament que l'estat espanyol feia de l'homosexualitat, tant en el cinema, en el teatre, com en els articles i sobretot en la premsa. En algun moment pots contar alguna experiència en la que vau temer realment que us podien enxampar o que us podien... Sí, en una de les reunions, les que teníem a casa, un dia truquen al telèfon i Armando Fluvià, sí, diga, oiga, estoy interesado en la revista Gois, per tal. De seguida vaig reconèixer la veu del funest inspector de policia Vicente Juan Creix, que és el que m'havia interrogat quan jo vaig estar a la presó i a la policia de la Via Laietana els anys 56 i 57, dues vegades, i em vaig recordar de seguida la veu, la vaig reconèixer. I aleshores vaig dir, ¿cómo dice a Gois? No lo siento, pero no sé de què me habla tal. I aleshores els vaig dir, nois, ja ens han descobert, i aleshores vam tancar els grups i només vam mantenir el de la revista, que la revista també
amb molt de canguelo, anàvem amb el francès amb el cotxe, passàvem la frontera i depositàvem els originals a Correus de Perpinyà i d'allà anaven a París. I de París ho enviaven aquí els subscriptors. Però clar, amb el canguelo de que cada vegada que passéssim la frontera la Guàrdia Civil ens registrés i veigués els originals aquests, però per sort no va passar això. I de quins temes es parlaven els grups aquests que havia de gols? Bueno, al principi, pues, els homosexuals i la família, els homosexuals i l'església, els homosexuals en el treball, etc. Però de seguida va entrar la primera dona lesbiana que entrà, que ens va fer canviar, almenys a mi en el francès, bueno, a mi més que en el francès, de mentalitat. Venia del Partit Comunista, de la clandestinitat, i ens va dir, diu, mira, tot això és lacrimogen i no serveix de res. Això de dir, ai, que desgraciadets que som, que tal i que no sé què. Aquí hi ha una ideologia dominant que tant domina en el món capitalista com el món socialista, i és una ideologia, pues, que té tres característiques principals, que és una ideologia sexista, que és masclista i que és homòfoba. I aleshores, doncs, vam començar a llegir textos, a discutir de textos, etc. I, bueno, ens vam anar formant, diguem-ne, ideològicament. Això de cara a quan mor Franco i arriba la democràcia, com es transforma? Tinc entès que es deia, va haver un moment en què va començar a dir-se Movimiento Español de Liberación Homosexual. Aquest vale. Que t'estic parlant era el MEL, Movimiento Español de Liberación Homosexual, que l'any 75 vaig anar a Nova York a manifestar-me allà bueno, i després ja hi vam anar com a FAC també el 77 i el 78. I, bueno, això. Mort Franco, com es transforma, doncs, què és el que passa amb el moviment gai? De seguida, com que havíem mantingut el grup aquest, el foc sagrat, diguem, del moviment gai, de seguida, amb altra gent, vam demanar permís al pare Llimona, Jordi Llimona, que era de diguem-ne, políticament socialista, doncs ens va permetre que ens reuníssim i féssim totes les assemblees de formació del FAC als Caputxins de Sarrià. I allà es va iniciar el FRAC, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, que ja el 77 vam editar o publicar el manifest del FAC, que va servir, diguem-ne, com a instrument per a tots els altres grups que van anar sorgint a Espanya. No? Quina és la importància que té en aquells primers anys d'assistència del FAC? Què va aconseguir? Què demanava? Molt. Jo crec que va ser, i això no ho pot negar ningú, el col·lectiu gai que més va treballar, sobretot aquí a Catalunya, que ràpidament es va inserir en el teixit social de la ciutat, i els gais eren bé vistos, pues, com els ecologistes, com les feministes, etc, etc. I pensa que en aquella època que vam iniciar el moviment gai, els gais érem uns malalts mentals, érem els pitjors dels pecadors, érem un perill per la societat, eren per definició corruptors de menors, i per la societat era l'escòria, el rebuig total, fins al punt de que mares deien que preferien un fill assassí o un fill mongòlic a un fill homosexual, maricón, deien. O sigui, i això, pues, clar, ha canviat. Mira el que hem aconseguit gràcies a la lluita, perquè no et regala ningú res, totes les llibertats, els col·lectius minoritaris o no, o discriminats, si no lluiten, no aconsegueixen el que volen. I en aquells anys es va aconseguir derogar la llei de perillositat social? Això ho vam aconseguir el gener del 79. Després de la campanya que vam fer el FAC, va fer tota una campanya, i després la segona campanya va ser per la legalització de les organitzacions gais i lesbianes, que això ho vam aconseguir el 80 o el 81, ara no me'n recordo. Després també que vam posar un contenciós administratiu contra el Ministeri de Governació perquè ens ho havia denegat, i bueno, i amb l'ajuda, pues, aquí ja et dic, els diaris, els periodistes, contínuament sempre donant les nostres notícies, i bueno, vam ser acceptats per tots des del principi, perquè a més en el FAC hi havia gent anarquistes, trotskistes, maoistes, socialistes, independentistes, gent d'esquerra i una esquerra liberal o així, que eren militants d'allà. I com que militaven també en aquests partits, doncs de seguida també ens van donar recolzament i vam poder fer un treball molt maco i molt intens. Des d'aquella època, quin paper tenia l'Institut Lambda?
Dins de lo que és el moviment gay. Sí, aleshores jo tenia la idea de que el FAC havia de ser l'organització política, ideològica, activista, reivindicativa, amb els seus militants i simpatitzants, i aleshores vam fundar el Casal Lambda, que seria perquè en aquella època tenien tots molta por, no estaven disposats a sortir a manifestar-se o anar una nit a penjar cartells per tot Barcelona o així, no? Aleshores, el Casal Lambda, a imitació dels Consciousness Racing Groups que hi havia als Estats Units, doncs era una societat civil, Institut Lambda, que també van, entre els fundadors hi havia també heterosexuals, com una pantalla, perquè no, sense la paraula homosexual no hi era, però en fi, fèiem una sèrie d'activitats, era un lloc de trobada, un centre de documentació, que després el 87 es va convertir en el Casal Lambda, no? I bueno, també va fer una tasca important, anant a congressos, etc etc. També feia alguna tasca com d'acollida a tot el món? Que... Sí, d'acollida, d'informació, sí. Després, des de que l'any 79 es deroga la llei de periodicitat social, periodicitat i rehabilitació social fins ara, com veus l'evolució que hi ha hagut i què faltaria ara mateix per aconseguir en el tema de reivindicació gai? Home, el que t'he dit, mira el que érem, com eren considerats. Ara no som ni perillosos socials, no som ni els grans pecadors, bueno, per l'Església encara sí, però vull dir, ni per la medicina ja no som uns malalts mentals, no és cap malaltia l'homosexualitat, etc etc. No? Per tant, hem aconseguit que avui dia ja no tinguem cap tipus de discriminació legal i som ciutadans de primera amb els mateixos drets i deures que qualsevol altre ciutadà. L'única cosa que ara hem de lluitar els col·lectius de gais i de lesbianes és contra l'homofòbia. O sigui, les lleis ja han canviat, ja ens protegeixen, etc, però ara cal canviar les mentalitats de la gent, que això costa més. I les dues, diguem-ne, entitats d'això que poden contribuir moltíssim a aquest canvi de mentalitat de la gent són, per una part, l'ensenyament, des dels primers anys fins a la universitat inclosa, i els mitjans de comunicació, principalment les televisions, que poden fer canviar la gent pues, molt més ràpidament, no? I per tant, pues, estem abocats a això, a la lluita contra l'homofòbia. Ara mateix, també, diguem, en el moment polític que es diu ara mateix, creus que pot haver algun pas enrere en el tema de la, diguem, de la normalització de la reivindicació gay? O? No, jo no crec que amb els passos enrere, sobretot avui dia ja amb el que hem arribat, no ho crec. El contenciós o la demanda que ha fet el PP en el Tribunal Constitucional, jo estic segur que no els hi pot donar la raó, perquè ells no volen impedir el matrimoni, per això ja no ho poden impedir, el que no volen és que es digui matrimoni i que es digui un altre nom. Però si els magistrats del Tribunal Constitucional són realment objectius i apliquen la Constitució, dir que les unions heterosexuals es fan matrimoni i la dels homosexuals un altre nom, el que sigui, ja és una discriminació. Per tant, no poden fer aquesta discriminació. I per tant, jo en aquest sentit sóc optimista. I també per una mica perquè es faça el públic que vaig a veure l'entrevista, la idea, quines diferències n'hi ha de fa 40 anys a l'hora de la vida quotidiana de viure l'homosexualitat? És a dir, hi havia por que et detinguessin, hi havia anar als locals com era, hi havia... Sí, en un local gai sempre estaves amb la d'això aquí o l'espasa de Damocles que et caigués, de que entrés la policia i se t'emportés, sobretot si no portaves carnet d'identitat. Aleshores se't portaven a la comissaria i et feien befes, escarnis, jo que sé, trucaven a casa teva, hemos encontrado a su hijo en un bar de maricones, coses d'aquestes així, eh? Por n'hi havia molta. Però avui dia, pues, fins i tot nois teenagers, com diuen els anglesos, adolescents, ja a l'escola ja ho diuen, o a casa seva, els veus pel carrer fent-se petons, jovenets, agafats de la mà o de la cintura o el que sigui, i ja és rar trobar que hi hagi una gent que discrimini en la casa perquè viu una parella de gais veixint. Això jo, vamos, ja no passa això. Evidentment que sempre hi haurà homòfobs, i gent amb una altra mentalitat, sobretot gent gran o així, que encara pensen totes aquelles coses, no? Però
Però vaja, és un canvi radical. Generalitat, igual, hi havia intents de tractament per a curar-se o d'això, quan es considerava que era una malaltia, tot això. Hi havia en aquell moment, hi havia això, com aquells tractaments on tu, per exemple, en el teu cas, vas haver de passar per alguna cosa d'aquestes? Bueno, el Parlament Europeu va prohibir tot tipus de teràpies per canviar la conducta de les persones, perquè si no era una malaltia no havien de canviar tot això. Jo vaig caure fa molts anys amb la cosa de, bueno, ja que sóc anormal o així, aniré amb un psiquiatre. En quin any seria això? Ai, mira, doncs no me'n recordo, però deu fer 50 anys. O així. Vaig anar amb un psiquiatre que era un home molt religiós i molt catòlic i que em va donar hormones masculines que el que van fer és encara pujar-me la libido en comptes de treure-me-la i encara en tenia més ganes, no? Però sempre dient-me coses religioses i al final no va ser, no sé si un parell o tres de mesos, i vaig dir, miri, jo he vingut aquí a un psiquiatre, no un confessor espiritual, ni un sacerdot, ni res d'això, per tant, pues no m'interessa i tal. Jo vaig deixar sortosament. I finalment, quin seria, de la teva trajectòria com a activista, les parts o els moments que més destacaries de la teva trajectòria? Ai, no ho sé, no ho sé, n'hi ha tantes. Al principi del moviment, sobretot el 76, em va entrar a la falera d'anar organitzant col·lectius gais. I el 76 vam anar a València a un congrés sobre marginació social que ho va organitzar un jesuïta, Antonio de Mora, em sembla que es deia, i que es deia Fraternidad Cristiana, no me'n recordo com es deia. I vam anar-hi i vam poder convèncer tot un grup de nois que estaven allà i els vam explicar tot el que havíem fet i sí, es van sortir de l'organització aquesta, del capellà aquest, i van fundar el Front d'Alliberament Homosexual del País Valencià. Això devia ser l'abril. I jo després a l'agost me'n vaig anar a Mallorca i amb tot un grup d'amics, i allà es va fundar el FAGI, Front d'Alliberament Gai de les Illes. Va venir també el 77, a principis del 77, l'Antonio Quintana, a enterar-se com havien fet tot això, i una vegada va saber tot el que feia, és el que va fundar a Euskadi, l'Euskal Herriko Gai Escapen Moviment 2, o sigui, l'EGAM. També va venir el Paquito Cambroller de Sevilla, que és avui en dia ja no es diu Paquito, es diu Marc Cambroller, em sembla, que és un transexual, i va venir també per lo mateix, i és el que va fundar Andalusia al Mar, Moviment Homosexual, ja no me'n recordo les sigles que volia dir. I bueno, i va ser el model, diguem-ne, de tots els altres grups i col·lectius que es van anar formant a l'Estat espanyol. Perquè, de fet, el FAC va ser el primer grup gai a nivell de l'Estat espanyol. Gai a nivell de l'Estat espanyol, sí. Sí, va ser el primer. I també el casal, l'Institut Lambda, també va ser el primer centre d'aquest, no d'activista i polític, sinó neutral, però per això, per ajudar, tal, i que s'acceptessin. I després, bastants del casal es van passar també al FAC, quan ja pues, havien estat, diguem-ne, adoctrinats amb les conferències que donàvem i coses així.